Hola. Jo em dic Aina Parelló, soc metgessa de la Barceloneta, que és un ambulatori que depèn de PAMEM, que llavors tenim és de l'Ajuntament de Barcelona. No tenim ECAP, tenim un sistema informàtic diferent, alguns avantatges tenim, però bueno, ara està veient que en el tema del PCC doncs estem bastant endarrerits, perquè no tenim intel·ligència activa, o en tot cas tenim cadascú la que tingui, però no una intel·ligència activa comú. Que, de fet, jo mentre parlaven els ponents m'he intentat fer una llista de pros i contres del tema del PCC, no? Que m'han sortit bastants, he fet un esforç per posar pros, a mesura que parlàveu dic, mira, això de la intel·ligència activa està bé, però com a experiència personal soc una mica pessimista amb tots aquests programes perquè hem començat moltes coses. Nosaltres l'únic que hem fet de moment és el clicar, que aquestes dues coses de clicar jo també la sensació que tinc és una mica com amb el Regicor, que ens ho fan clicar, llavors jo abans hi donava un valor al Regicor, ara el faig tan així, espera, el Regicor! I dic, què havia sortit? 3 o 15? O perquè ja ho fas tan automàtic i és el que ens passa una mica amb els PCCs, que ja els cliques però és que ja, la veritat és que com ho fem sense tenir clar quin és el resultat del benefici que pot tenir això, no? Que veig que potser a l'ICS esteu una mica més, no sé si tots els ambulatoris és com explicava la Roser que ho tenen tan organitzat, no? Que hi ha una conseqüència de fer això del clicar, no? Però en el nostre cas ho cliques i segueixes fent exactament el mateix que feies abans, no? És allò com el fràgil que fèiem abans amb la infermera, ens falten entre fràgils que no us has clicat, corre, tu fes 10 i jo faig 10 i després penses, però a veure, saps? I res, i després com una cosa que volia portar jo, que és la sensació que us vaig enviar un text que em va agradar d'un metge anglès que de fet és molt semblant al que ens passa a nosaltres, o almenys la sensació que jo tinc, que és com que l'ideal, o sigui l'ideal, que no és l'ideal, però que és el que et porta una mica al dia a dia, és que el millor és que el pacient no tingui cap demanda, perquè tu generes tantes demandes que si ell té una demanda ja et desestabilitza la consulta, no? I és com dir, vinc pel resultat, dius, perfecte, esperi. Ara li he de preguntar si és l'atenció, quan s'ha de mirar l'últim cop, i no li posis, si diu 14, posa-li 139 perquè notes 14 ja sona malament, no? Ja et compta negatiu. Que si s'han mirat els ulls, que si s'ha fet el fons ull del diabètic, que si té la glicada, que si tal, i el senyor igual diu, no és que jo, i dius, i per què venia al cap de 10 minuts? No, és que jo venia pel genoll, ai sí, no? I realment, o sigui, em sembla una llàstima que estiguem arribant a això, i és una mica en la línia de, no sé qui ho deia, el Juan, em sembla, que parlava que estem generant visites extres, no? Que això en el fons és una cosa negativa, no? Que estem generant que els pacients, no? Amb això de tots els crònics aquests, que vingui a mirar-se els ulls, que vingui a fer-se no sé què, que vingui a fer-se no sé què, i estem generant coses que potser el senyor no ho necessita, no? En el dia a dia, o sigui, no sé, bueno, jo estic una mica pessimista amb tot això, a veure si surto després del debat una mica més optimista. Ja està. Bona tarda, jo soc Pasqual Solanes i soc metge de família de Girona. Els que hagin llegit la discussió prèvia sabran per què estic aquí, perquè juntament amb la doctora Rubio, que treballem junts, nosaltres fa un any i mig ens vam fer aquella presentació gloriosa que algú ha explicat que els hi van fer. On està Roser? Jolines. Ara, ens van fer la mateixa presentació, però no ens van donar opció. Ens van dir, si no us hi agafeu, us traiem una infermera textual. I si us hi agafeu, 2 de les infermeres que teniu de cupo passaran a fer aquesta feina tan interessant i gratificant. Llavors les 2 van ser obligades, una a grat i l'altra a desgrat, tot s'ha de dir, i tenim en actual moment 2 infermeres que ho fan. Conseqüència, ens renyen cada mes més o menys perquè ens diuen que no tenim pacients inclosos. Després va resultar que surt aquella publicació famosa que ara fan de la central de resultats, em sembla que es diu, això acabarà semblant un banc, però bueno. La central de resultats, que resulta que sabeu que hi ha diversos indicadors de totes les àrees bàsiques de l'ICS que ho publiquen en un llibre que està accessible per internet, molt interessant, difícil d'arribar-hi i complex de llegir i molt llarg, però molt interessant. I alguns xafarders com jo em vaig entretenir a mirar la meva àrea bàsica com estava. Resulta que de Catalunya és la segona o la tercera amb menys ingressos habitables. I vaig dir, nosaltres per què cony ens apliqueu aquest programa? Perquè, esclar, la idea era evitar ingressos. Llavors, de 300 àrees bàsiques estem als segons o tercers i ens apliquen el programa. Li vaig dir, tenim un problema. Nosaltres no, vosaltres. I ens el passeu a nosaltres. Doncs hem decidit fer una proposta que l'equip accepti i que ho canviïn. A mi em preocupa, sincerament, el que vaig sentint, no? Perquè jo crec, diuen, el PCC i el MACA té l'avantatge que tens un pla d'intervenció compartida. Aviam, per fer un pla d'intervenció compartida no necessitem un PCC i un MACA. Tota la vida l'hem pogut fer, no teníem on guardar-lo, això és veritat. Jo a vegades havia dit, per què no pot haver un full de resum del pacient on te puguis posar no els antecedents i aquestes coses que surten automàticament a prendre una tecla, sinó la impressió global
i subjectiva del pacient que penses que pot requerir, que ve a ser això. L'altre dia vaig veure una pacient a urgències i vaig veure que tenia el pla d'intervenció individualitzada compartit, el vaig obrir i no el vaig entendre. El qual vaig pensar que de fet l'instrument en si no és una solució. O sigui, pensem bé com l'omplim, perquè l'altre dia vaig quedar cobert de glòria. Era una senyora que no coneixia de res, vaig pensar, ui, té el pla aquell, vés a mirar. Tiqui-tiqui, i home, jo allò no em va orientar massa. Llavors, jo penso que hem de demanar que els equips, jo penso que el que vau fer vosaltres és ideal, i és el que pensem demanar nosaltres. Jo estic perfectament d'acord que els pacients complexos han de tenir un pla compartit, que si se'l volen llegir se'l llegeixin, no és el seu problema, però jo el tindré fet, perquè almenys els meus companys també se'l podran mirar quan jo no hi sigui. Penso que per això no calia fer un programa tan complex i que les àrees bàsiques, en funció de les seves necessitats i les seves diferents disponibilitats, vosaltres sou un ambient semirural, nosaltres som uns urbans estranyíssims, perquè Girona Capital és una zona urbana molt rara, perquè tens cases de pagès també. Perquè la ciutat és tan petita que en fan 4 trossos i a cada tros li toca un canto de pagès. Llavors és una zona urbana molt peculiar, perquè té un... Clar, aquí dius urbà a Barcelona i pots fer a peu els domicilis. Allà és impracticable, com no es facis a Mala Delta, o sigui, has d'agafar el cotxe, perquè està coses llunyíssimes. És tot el terme municipal, que hi viu gent. Llavors, cada centre hauria de poder organitzar una mica. Quan parlen de l'autonomia de gestió, jo trobo realment surrealista. I volia felicitar-vos perquè, una, ens ajudeu molt amb el que nosaltres volem fer, i dos, penso que hauríem de ser l'exemple, no? Responsabilitzar-nos del resultat, però al mateix temps tenir una mica d'autonomia del que volem fer. Perquè, i això és el que vaig enviar a la discussió també una cosa, ara ens fan el PCC, el MACA i tot això, que em costa Déu i ajuda a vegades recordar les definicions, tinc que apuntar-me un paperet a la consulta, la meva infermera, si no tenim uns diàlegs de besugos, que no hi ha maneres, llavors, clar, i ens treuen el PISA, no sé si sabeu el que era el PISA Morena, PISA con Garbo, que em dèiem, que hi havia un PISA de cardio i un PISA de respiratorio. Llavors consistia en una cosa similar, però només per pacients amb una patologia, que si eren molt complexes o tenien patologia social, ja els excloïen. No fos cas, quan eren els que més necessitat podien tenir d'algú. Llavors, aquest programa els donaven un telèfon. Si té un problema, truqui'ns a nosaltres, de 8 a 3, no fos cas. Nosaltres treballem matins i tardes, però ells de 8 a 3. Llavors trucaven allà i no valemos per un barrido, per un fregado, posàvem antibiòtic per telèfon. El bo és que aquell pneumòleg que havia vist com a molt una vegada aquell pacient a la seva vida. Si no hi havia sort, era un altre que no l'havia vist senzillament mai. Ara, disposava tractaments, tranquil·lament. Per què? Per valor el mío. Ara, aquell pacient a tu ni t'avisava. Tu al cap d'uns dies obries la història per algo i deies, ui, mira, té una prescripció nova, té 3 visites de la senyoreta que posa el didalet, que deia aquella pacient meva, és el pulsioxímetre, el didalet. És que, sap, em ve aquella noia a posar el didalet a casa. La senyora ve a l'ambulatori a fer-se visites, però li fa el didalet a casa. Bueno, mira què hi farem. Llavors, clar, jo penso que això és patètic, perquè són recursos que estem malgastant. Ara traiem el PISA, però ningú ha demanat responsabilitat als nostres gestors d'aquest programa, quants diners va costar i per què va servir i quins resultats ha tingut. Doncs si volem fer experiments, que em semblaria molt bé, hauríem d'haver agafat unes quantes àrees bàsiques representatives de Catalunya, haver-ho fet i haver comparat què passa, sí o no. Això tindria un sentit. Fer un programa que no sabem on anar a parar i que l'avaluació serà hem inclòs tants pacients, com tots aquests programes, i ens quedarem molt cofois d'haver fet no sé quants plans, jo és que a mi em subleva. Llavors jo el que us recomanaria, no sé si ens en sortirem i us ho farem saber per internet, si cas, els que heu participat a la d'allò, és una, si ens en sortim, i dos, que potser us plantegeu si podeu utilitzar millors recursos dels vostres centres fent uns programes que no renunciïn a fer una bona atenció i a tenir un pla individualitzat que doni avantatge al pacient, a fer servir la intel·ligència activa, que jo també comparteixo, és una excel·lent eina, però tu a fer servir millor els recursos de cara al pacient, no només de dalt cap a baix, sinó veient des de baix la necessitat i aplicant aquest diner. Una mica. Si podem, ho intentarem, ja us avisarem. Bueno, jo soc Maria José Fernández Samamet, soc metge de família en procés de jubilació. Sí que... Bueno, a veure, jo el que volia dir és que evidentment que hi ha coses, diguem-ne, que s'han posat en marxa que són importants, que ja s'han dit i que són una millora, però no està en el programa de crònics, però està passant, que s'estan creant estructures
verticals o no sé com li vulgueu dir, que estan trencant un dels principis bàsics de l'atenció primària, que és la longitudinalitat. No? Llavors, quan realment el programa, jo crec que el que diu una mica el Juan, fa complexes les coses, més complexes, i a més es trenca la longitudinalitat, que no ve, diguem-ne, aquest trencament no ve junt en el programa de crònics, però no sé per quina estranya raó està passant, no? O sigui, pues eso des dels gestors de casos fins equips que només fan atenció domiciliària, que ens treuen els crònics de cada un dels nostres crònics que estaven atenent a casa i ara se fan equips que van a fer purament atenció domiciliària als crònics complexes. Bueno, llavors, jo crec que quan els programes, primer, són complexes i segon, trenquen una de les bases de l'atenció primària, que és la longitudinalitat, realment algo està fallant i jo crec que aquí tenim molt que dir, no? Jo moltes vegades penso, no, Juan, que deia ai, si la Bàrbara levantara la cabeza, no? Perquè amb ell ja havien discutit moltes vegades aquest tema, no? I digo, ai, si levantara la cabeza, ja que la Pepita ha puesto a la Bàrbara, pues jo crec que les dimensions que ella va dissenyar per la primària continuen sent vàlides i s'han d'aplicar sempre quan te proposen alguna cosa, dir realment això respecta les dimensions de la primària o no la respecta, si no la respecta, alguna falla.